Jo crec que Sumant per Elx naix d'una pregunta molt bàsica, que és la pregunta de quin Elx volem, i quin Elx volem ara i volem dins de 20 anys. Cada 2 per 3 tenim barris o pobles de la nostra ciutat que estan en els rànquings com els barris més pobres d'Espanya. I a l'hora que ens hem trobat aquests rànquings, ens hem trobat també governants que han trobat excuses per excusar aquesta situació, però no solucions per atajar aquesta pobresa endèmica que moltes pateixen en el nostre poble. Som la gent del carrer i som la gent, com esteu veient, que ha construït la societat des d'una base molt més social i no tant econòmica o especulativa. Sumant per Elx és també l'oportunitat històrica de poder fer una confluència en este poble i plantar cara a aquells que estan intentant que tinguem menys drets. Ens estan dient que soles amb la nostra lluita individual podem aconseguir coses i des de Compromís el que fem és dir no, juntes tenim molta més capacitat. Des de la base podem aconseguir molts més reptes. Anem a primàries i anem en el mateix esperit, no? El de créixer, el de sumar, el d'anar construint. No són els moments d'enfrontament, sinó de construir, de buscar més matisos, de buscar més veus, de buscar encara més base. Per a tota la gent del carrer, per a tota la gent treballadora, que el que fa és dir-li als amos de les seues empreses estem així, tenim drets i juntes podem construir una societat molt més justa i molt més lliure. Estem en un moment de crisi econòmica, social, climàtica i davant d'això no ens podem permetre el luxe de perdre un ajuntament per a la majoria.